I en aquest sentit vull agrair en primer lloc a en Jaume Ferrer, encara vicepresident del club i precandidat, crec que el correcte és dir precandidat a les eleccions del club del proper mes de juny, que hagi acceptat encetar aquest cicle i dirigir-se a tots vostès amb aquesta tribuna. I també vull agrair al senyor Josep Ribas, arquitecte i empresari, que hagi acceptat fer la presentació de l'acte i que té la paraula. Bueno, bon dia a tothom. Soc arquitecte, no soc empresari. Soc soci del Futbol Club Barcelona i membre de la precandidatura del Jaume Ferrer. Per mi és un honor presentar-los, donaré unes dades bibliogràfiques d'ell i després parlaré una mica personalment. El Jaume Ferrer és una persona de 47 anys, jove, forma part de l'actual Junta Directiva del Barcelona des de l'any 2003, és l'únic amb el president i dos més que ha estat els 7 anys més fantàstics del Barça, dintre de la Junta, ocupant diferents càrrecs. Ha estat vicepresident de màrqueting, vicepresident de patrimoni, ha estat director general entremig de l'Anna Oliver, del Joan Oliver i l'Anna Xicoy, i actualment és vicepresident de patrimoni i precandidat a les eleccions del Barcelona. Va ser també tresorer del 2003 al 2007, és a dir, ho ha vist tot, ho ha viscut tot. A nivell professional, ell és empresari, ha treballat per diverses empreses al seu moment pel grup Bimbo i el Caserío, ha treballat a Citizen, a l'àrea de màrqueting, i després té la seva pròpia empresa des de fa uns anys. Però bé, jo us diria una cosa, jo el vaig conèixer fa exactament 8 mesos amb un sopar amb un bon amic comú, que és el Jordi Torrent. I a mi, per què vaig amb ell? A mi em van impressionar tres coses. Una, és una persona que estima el Barça de veritat des de petit. Van passant-se a mitjanit parlant de futbol, però no tan sols sap de futbol, sap d'hoquei patins, sap de bàsquet, sap d'handbol, sap de la globalitat del Barça. En segon lloc, és una persona que coneix el Barça a nivell de màrqueting, a nivell empresarial, a nivell de diners, a nivell de comptes, a nivell de patrimoni, és a dir, coneix el Barça amb tota la seva profunditat. És un home d'empresa, però sobretot aquestes dues qualitats, sense una tercera, jo crec que no tindrien el mateix valor que per mi tenen. És una persona que és molt humana, destaco d'ell la seva gran humanitat. És una persona que sempre escolta tothom, és capaç de reconèixer errors, no gaudeix dels èxits i sempre està en un segon terme, el qual no vol dir que no sigui capaç de prendre grans decisions i a la vegada poder portar el club com jo crec que serà, i espero que així sigui. I bé, no vull dir res més perquè crec que avui hem vingut aquí a escoltar-lo amb ell. Jaume, et dono la paraula. Bé, bon dia. Moltes gràcies, senyores i senyors, per haver vingut avui aquí a escoltar-me. Vull començar agraint al Fòrum Europa el que m'hagi convidat i m'hagi donat l'oportunitat avui d'explicar el que és el meu programa, el que veig pel Futbol Club Barcelona amb el futur. També donar-los les gràcies als patrocinadors del Fòrum Europa, no? Mirin, representa avui una gran oportunitat per mi disposar d'aquesta plataforma per explicar el model, el nostre model de club. I més en aquests dies en què s'està parlant de quin és el model idoni, de com s'ha de fer, de quan va començar, de qui s'apropia de la paternitat d'aquest model, no? En aquests dies tothom està opinant sobre aquest tema i ho entenc. Ho entenc. El que no entenc és que la gent o que algú es vulgui apropiar d'aquesta experiència d'èxit que només hem protagonitzat nosaltres, no? La història més recent del club està de la nostra part i som nosaltres els que hem format part de la Junta Directiva aquests dos últims anys, els que hem aconseguit les 6 copes i els que hem aconseguit, per exemple, l'última Eurolliga el diumenge passat, no? Bé, nosaltres pensem en el club amb tres àrees claus, com són l'àrea esportiva, l'àrea econòmica i l'àrea social. Creiem que el model que s'ha portat a terme aquests últims anys és el model que ha fet que el Futbol Club Barcelona sigui una referència a nivell mundial. Creiem que ara és un moment clau. Aquestes eleccions estan en un moment clau perquè és el moment de consolidar
que el Futbol Club Barcelona continuï sent una referència a nivell mundial. La veritat és que som l'enveja de molts clubs, o diria de tots els clubs europeus, i volem continuar sent l'enveja d'aquests clubs europeus. No? Per això creiem que el model que s'ha de seguir és aquest que hem estat seguint. És molt senzill, perquè només cal veure el que s'ha fet aquests últims anys. En el model esportiu, nosaltres creiem plenament en la inversió en el futbol base, en inversió a la Masia. No només aquí a Barcelona, o a Catalunya, o a Espanya, sinó també a altres llocs del món on surten jugadors que després venen a Europa i són les figures que volem fitxar. Per això també vam fer una Masia a l'Argentina, on està funcionant i on tenim ara més de 40 jugadors jugant a la primera divisió, jugadors de 17 anys, que pot ser que algun acabi al primer equip del Barça, i si no segurament acabaran a altres clubs europeus on podrem treure un rendiment per tornar a invertir en el futbol base, tant aquí a la Masia de Barcelona com a la Masia d'Argentina. En el futur volem continuar invertint en el futbol base, segurament també deslocalitzant més masies, poder al Brasil, al Mèxic o segurament també en algun país africà, de l'Àfrica Negra, de la zona de Guinea, Mali o Costa d'Ivori. Basat és un model basat també en portar aquells jugadors internacionals que marquen les diferències. És aquest complement, jugadors del planter més els jugadors internacionals que ens marquin les diferències. És un orgull per nosaltres quan veiem que el nostre entrenador en un partit de Lliga posa 8 jugadors del planter com a titulars. Volem que continuï sent així, que els altres 3 o 4 jugadors doncs siguin aquells grans jugadors que fan que el club també sigui diferent. No? Basat en 3 persones o en 3 llocs de treball, o el model es basa en 3 persones que porten l'àrea esportiva. Són l'entrenador del primer equip, el secretari tècnic i el director del futbol base. 3 persones que tenen que tenir la mateixa visió de futbol, 3 persones que s'han d'entendre entre elles, que tenen que tenir clar que al final l'entrenador del primer equip és el que té que marcar la pauta en quant als jugadors que ha de tenir en el primer equip, un entrenador del primer equip que té que creure amb el planter, perquè si no creu amb el planter, per molt que inverteixis i surtin bons jugadors, no acabaran jugant al primer equip del Barça, ja ens ha passat en altres èpoques. I bé, creiem que en aquests moments les persones que estan portant a l'àrea esportiva ho estan fent perfectament, han entès perfectament quina és la filosofia i s'entenen molt bé entre elles, són el Josep Guardiola, el Chiqui Berguistany i el Talín Alessanco. No? Amb aquest model de que en el futbol base, des del prebenjamí, ja es juga amb el mateix estil que es juga en el primer equip i sobretot amb els valors que té el Futbol Club Barcelona, no del fair play, la no violència, el joc ofensiu, el joc espectacle, però sobretot també el més important, el compromís que han de tindre els jugadors amb els seus companys i amb el club, i també l'esforç que és el treball. Vull dir, avui en dia, només amb el talent no n'hi ha prou, el talent és necessari, és clau, hem de trobar el talent, hem de ser capaços de tindre el talent aquí en el nostre club, però amb això no n'hi ha prou. Aquest compromís vers els companys i vers el club és clau, i després l'esforç que vol dir el treball, que vol dir els entrenaments, el preparar els partits, el dedicar-hi temps, treballar-ho d'una forma professional i després també en els partits que es juguen. Avui està clar que si no corres més que l'altre equip, tampoc pots guanyar. No? Jo crec que aquest és el model esportiu que ens ha funcionat, creiem que és el que funciona, creiem que és el que té que continuar en els propers anys. Bé, nosaltres som els que hi hem cregut sempre en aquest model, inclús en moments molt difícils on altres persones no hi han cregut, han volgut canviar de model. Nosaltres vam creure sempre, hem continuat i ens ha donat els fruits que ens ha donat, no? que són aquests més de 65 títols en totes les seccions, les 6 copes a l'any passat, l'Eurolliga d'aquest any. Volem tornar-ho a repetir. El nostre projecte esportivament és dir, tornem a guanyar les 6 copes, que és molt difícil, és molt complicat, segur, costarà molt, però no és fer volar coloms. Per què? Per una sola raó, perquè ja ho hem fet. Hem sigut capaços de fer, per tant, és legítim que posem com a objectiu tornar-ho a repetir. Però clar, per tenir el millor equip del món, fa falta poder tenir els recursos per pagar aquest equip. I per tant, l'àrea econòmica és importantíssima. No ens agrada mai parlar de l'àrea econòmica perquè és pesada, el que ens agrada el futbol o el que ens agrada l'esport, doncs l'àrea econòmica és molt pesat. Però certament és clau.
és clau, perquè només si el club està situat a primer nivell econòmic, si el club està sanejat, si el club genera cash flow per poder invertir en el model esportiu, és l'única manera d'estar al davant, de poder lluitar pels títols, no? Per donar espectacle, per continuar sent l'orgull de tots els socis del Barça. Per tant, també el model econòmic crec que hem de continuar igual que el que hem fet aquests últims anys. Mireu, el 2003, quan vam entrar a la junta directiva del Barça, el club tenia una deute molt important, a més amb entitats bancàries, deutes vençudes i reclamades pels bancs, amb aplaçaments amb les administracions. Tenia també pendent de pagament fitxes dels jugadors i a més no hi havia ni un sol euro ni a cap caixa forta ni a cap compte bancària del club, no? Estava en una situació molt, molt, molt complicada. La veritat és que primer, a partir d'arreglar el tema financer a través d'un crèdit sindicat on es va poder finançar el forat del club o la deute que teníem, però després, sobretot, en millorar l'economia, en aconseguir incrementant els ingressos per aconseguir anar donant beneficis, doncs aquesta ha sigut la via. L'havia sigut la indústria del futbol aquests últims 7 anys s'ha globalitzat i s'ha globalitzat moltíssim, no? I els clubs que avui en dia estan al capdavant són aquells clubs que han sabut internacionalitzar-se i han sabut capturar valor de tota aquesta internacionalització, no? És a dir, nosaltres en aquests 7 anys hem pogut passar d'aquests 120 milions d'euros del 2003 als 420-430 milions d'euros que facturarem aquest 30 de juny del 2010. El 2003 aquests 120 milions es comparàvem amb el Manchester United, que en facturava 240, ens doblava. El Manchester United aquest any acabarà amb els 350-360, o sigui que ja l'haurem passat i molt. Podem ser el segons mirem, o segons mirem les comptabilitzacions o com comptabilitzem el primer o el segon club en quant a ingressos, generant un cash flow d'uns 80, 90, 100 milions d'euros que ens permet afrontar les inversions i el retorn del deute que puguem tenir. De fet, en el 2003 teníem 240 milions d'euros de deute i avui en dia, en el 2010, tindrem també 240 milions d'euros de deute, però ja els dic amb la diferència que hem multiplicat per 3 o més de 3 la facturació, no? Els ingressos s'han incrementat en totes les àrees, tant en el que és els ingressos de l'estadi, el que són els ingressos pels mitjans audiovisuals, per la televisió, i també els ingressos per part dels patrocinadors i pel marxandatge. Encara hi ha molt de recorregut. També és un moment clau pel moment econòmic, perquè encara té molt de recorregut. Encara s'està globalitzant encara molt més el món del futbol, és a dir, les audiències de televisió cada dia estan pujant, es veuen els partits en directe, i sobretot hi ha molta demanda de Futbol Club Barcelona arreu del món. Les audiències són la clau dels ingressos per televisió, per tant, amb més audiències podrem incrementar els ingressos. A nivell de patrocinadors i de marxandatge el mateix, cada cop s'estan obrint més botigues, hi ha més demanda de productes de Futbol Club Barcelona i a més els patrocinadors, com dèiem, s'estan convertint ja en patrocinadors més globals i patrocinadors menys locals, no? I en aquest sentit hem d'aprofitar i anar aconseguint més patrocinadors que siguin d'àmbit global, d'àmbit internacional. I amb aquest exemple podem donar els contractes que hem firmat amb companyies com Etisalat, que és una companyia de telefonia mòbil en l'àmbit dels Emirats Àrabs, i on és patrocinador del Futbol Club Barcelona per aquell àmbit, o per exemple el contracte que hem firmat també de patrocini amb Turkish Airlines, una companyia també global, o per exemple també el conveni que hem firmat amb un banc xinès pel qual té una targeta de crèdit de Visa Barça a la Xina, no? I on podem trobar 200-300 mil xinesos o poder més que paguen les seves despeses amb la targeta Visa del Barça. I tot això ja s'estan treballant molts més contractes, en el futur se'n firmaran molts més, és a l'evolució, i creiem que per aquí és on s'ha d'anar. Els ingressos de l'estadi també tenen molt de projecció. Primera, perquè hi entra dintre el que és l'àmbit patrimonial, l'estadi necessita una remodelació, i aquesta remodelació ve per dos temes. Una, per fer-lo més fàcil en el soci, més còmode, però això ho parlarem després amb l'aspecte de l'àrea social, però també ho necessitem per incrementar els ingressos, és a dir, per fer-lo competitiu amb aquests estadis nous, que sobretot s'han començat a construir a Anglaterra, i si volem competir amb aquests clubs
que són propietat d'un multimilionari, ja sigui nord-americà, sigui rus o sigui àrab, doncs nosaltres hem d'equiparar també el que siguin les possibilitats d'ingressos del nostre club amb les que tenen ells, no? I en aquest sentit el nostre camp és espectacular, el nostre estadi és molt maco, per mi és el més maco del món, però necessita posar-lo al dia en quant a aquestes necessitats, no? I la remodelació passa per poder fer més llotges per empresa, en la qual els ingressos futurs de l'estadi, sobretot els increments d'ingressos, ens vinguin per aquestes llotges d'empresa, i també perquè puguem fer tota una zona de restauració i de serveis que sigui utilitzable els dies de cada dia, que es donin uns recursos cada mes, no? Que ens donin ingressos cada mes. Tot aquí entra també amb l'increment dels ingressos tot el que és la remodelació de la zona del ministadi. Nosaltres tenim uns terrenys on hi ha actualment el ministadi, que són uns terrenys que són equipament i que s'està treballant la requalificació. Amb l'Ajuntament de Barcelona vam firmar un conveni el mes de gener, ja està seguint les seves passes per acabar requalificant-se. Creiem que en virtut d'aquesta requalificació podem fer una remodelació del nou camp i podrem també fer que és arreglar tota la zona de l'estadi, l'esplanada del nostre estadi, on podem tenir també un palau blaugrana nou, on es podrà fer un hotel i on es podran fer unes galeries comercials que li donaran recursos i li donaran ingressos en el Futbol Club Barcelona en el futur, no? I tot això ens pot portar a que en els propers 5-6 anys ens posem, d'aquests 400 milions d'euros que estem facturant aquest any, que ens posem entre els 700-800 milions d'euros poder en aquests 5-6 anys, no? I continuem estant al front, al davant dels clubs que més ingressen en el món. A l'àrea social, jo crec que és una àrea clau, és una àrea que aquests últims 7 anys poder no és la que més hem estat al tanto. Nosaltres, quan vam entrar al club el 2003, vam estar molt preocupats per l'àrea esportiva, on teníem un club que es classificava a l'última jornada per la Copa de la UEFA, i després per l'àrea econòmica, on realment hi havia moltes dificultats econòmiques i de tresoreria, no? I poder l'àrea social és la que vam deixar treballant-hi menys de temps, no? o menys profundament. Jo crec que aquí hem de tenir molt clar que el club és propietari de tots els seus socis, que nosaltres som una associació esportiva privada de persones físiques sense ànim de lucre, és a dir, que tots els que formem part tots els que siguem socis del Barça som els seus propietaris, i hem de continuar treballant perquè el soci s'hi senti, a més, no? I pugui participar de la manera que vulgui amb la gestió del seu club. Avui en dia tenim més de 175.000 socis, creiem que és una xifra molt important, que és la xifra que ens permet competir amb aquests grans clubs europeus, que són societats anònimes, propietats de grans multimilionaris, o que ens permet també competir amb altres clubs poder més propers que tenen altres formes de complicitats per aconseguir ingressos. Bé, la nostra base i la nostra força és la nostra massa social. El nostre repte va ser en el 2003 dir, bueno, tenim 100.000 socis, quin és el model de club que volem, quina és la quantitat de socis. Jo crec que estem bé, vam pensar 150-200.000 socis és la quantitat de socis que ens poden fer forts i poder competir amb tots aquests clubs. 170.000 és la xifra, una xifra que està bé. En aquest sentit, hem de fer-los ara la vida molt més còmoda a tots aquests socis, no? Que puguin participar en la mesura que ells vulguin, cada soci pugui participar com vulgui. Hi ha socis que voldran només veure els partits per televisió, i altres voldran vindre a l'estadi, altres voldran tenir el seu abonament, altres voldran participar i donar idees per la gestió del club, i altres voldran formar part d'alguna forma de dins del club per ajudar a representar-lo i sentir-se més identificats amb ell, no? Bueno, pues és el moment de poder donar la facilitat a cada soci perquè pugui fer la feina que vulgui. No serà fàcil, perquè això no és fàcil, això és la voluntat sempre de totes les juntes directives que estan en el club, no és gens de fàcil, però té que ser un dels objectius a aconseguir, no? Fer-li la vida molt, molt, molt més fàcil també, que vol dir que tingui una millor accessibilitat a l'estadi, que coses tan senzilles com ascensors per pujar a la tercera graderia, que no hi hagi goteres a cap zona de l'estadi, etcètera. Tot això està molt lligat amb tota la remodelació de l'estadi, que l'altre objectiu, a part de fer un estadi competitiu amb els clubs europeus, l'altre objectiu és, pues això, que l'estadi sigui molt més còmode, que l'estadi
la gent no estigui tan apretada com està, puguin estar més còmodes en els seus seients, tota una sèrie de coses que li faran que vindre a veure els partits a l'estadi sigui molt més còmode. Els socis no abonats, tenim uns 30-40 mil socis adults que no estan abonats al camp, que tenen dificultats per poder veure els partits a l'estadi, han de comprar les entrades per poder venir, ja tenen un descompte per comprar aquestes entrades, creiem que el descompte és petit, creiem que se'ls ha de fer un descompte més gran i facilitar-los algun tipus d'abonament de 10 partits, com actualment existeixen abonaments de 10 partits, de 3 partits per venir a l'estadi, doncs avui en dia no tenen gaire èxit, suposo que deu ser directament lligat al preu, perquè la diferència entre aquests abonaments i els abonaments de temporada és molt gran. Bueno, doncs, la nostra idea és intentar fer aquestes entrades més assequibles pel soci no abonat perquè tingui més oportunitats de venir a l'estadi, no? Continuar insistint en el seient lliure també pel soci que no ve, que encara hi ha 20.000 socis cada partit que no venen a l'estadi a veure'l, doncs intentar que també el posin en el seient lliure perquè hi hagin altres socis del club que puguin aprofitar aquell seient i puguin vindre a veure el nostre equip a l'estadi. Tot això anar-ho treballant, no? Bé, tot això basat en una cosa, que és el que crec que hem aconseguit posicionar el club en aquests últims 7 anys, que és el més que un club al món. Nosaltres sabem, o sabíem, que el Barça era o és més que un club a Catalunya, que és més que un club a Espanya, però també volíem, i veient la internacionalització de la indústria del futbol, volíem fer el club com a més que un club al món, no? I això ho vam fer, crec que ho hem aconseguit, crec que s'ha de continuar aquest model del més que un club al món basat en 4 coses. Una és la nostra proposta esportiva, una proposta a l'atac, no només en el futbol, sinó també a les seccions, una proposta que sigui espectacle, que doni espectacle amb fair play, amb grans jugadors i que es jugui per guanyar títols, no? I que se'n guanyin. És una proposta, també és un altre punt, és el que som un club poliesportiu. Nosaltres podem anar al món i dir que tenim 14 seccions al futbol i 13 seccions més, 4 d'elles professionals, 9 amateurs. Les 4 seccions professionals en la seva història han aconseguit 30 Copes d'Europa. No hi ha cap altre club que ho pugui explicar que tingui 30 Copes d'Europa. Som els únics, no? Després amb els nostres valors, no? Amb els nostres valors que són molts, la no violència, el fair play, joc net, el civisme, el catalanisme, que ja se'ls ensenyen als jugadors del Barça des del pre-Benjamí. En el pre-Benjamí ja se'ls inculca tots aquests valors, igual que els valors de la forma de jugar, perquè arribin al primer equip ja amb aquests sentiments, no? El de la prova la tenim l'altre dia a París, quan vam jugar a la final de l'Eurolliga de bàsquet, on van haver-hi 5 jugadors del planter, jugadors del primer equip de futbol del Barça, sortits del planter, que van voler vindre a veure com els seus companys de bàsquet guanyaven aquesta Eurolliga, després que ells no havien pogut classificar-se per la final de la UEFA Champions League, no? Jo crec que és d'admirar i que els hem d'agrair que això ho fa club i que això ens fa encara més orgullosos d'aquest model que estem desenvolupant, no? No vull allargar molt més. Aquestes són les claus del nostre model. El que voldria dir-los és que, o tornar a repetir, és que aquest és el model que nosaltres hem aplicat, és el model que nosaltres hi hem cregut, és el model que ens ha funcionat molt bé i que creiem que som els responsables d'aquest model, els que l'hem dut a terme. I, com he dit al principi, no podem entendre que hi hagin altres persones que se'l vulguin apropiar. Hi ha més altres persones que sabem que aquest no era el seu model i que segurament per això van deixar la junta directiva del Barça en moments difícils. Res més, moltes gràcies i quedo a la seva disposició per les preguntes que vulguin fer. Molt bé, moltes gràcies. Passem tot seguit al col·loqui.
Hi ha bastantes preguntes, com és normal. La primera pregunta poder és molt fàcil de fer i el millor no molt fàcil de contestar, no ho sé, però jo li faig. Per què vol ser president? Home, és una pregunta molt fàcil i molt difícil, és veritat. El cert és que el Futbol Club Barcelona, per mi, és un sentiment, una devoció i una passió. I ja ho és des que el meu pare, quan jo tenia 9 anys, va començar a portar el Camp Nou, l'any que va arribar el Cruyff al nostre equip. Des d'allà, aleshores, m'he sentit sempre orgullós d'aquest equip, i tot i que fins que no vaig complir 21 anys no vam guanyar la segona lliga. Sempre he estat des d'aleshores orgullós d'aquest equip. Continuo tinguent el mateix sentiment, la mateixa devoció i la mateixa passió per aquest equip. I la veritat que el que jo vull, si sóc president del Barça, és que tots els socis del Barça tinguin aquest sentiment, aquesta passió i aquesta devoció per l'equip, no? I aquesta és la raó principal amb la que vull ser president del Barça. I si ho sóc, així ho faré. Parlant de sentiments, vostè ha estat primer soci, ara directiu, ara voldria ser president. De l'experiència de president no podem parlar-ne, però sí de l'experiència com soci i com directiu. Quan es pateix més? O es pateix de forma diferent? Es pateix molt més de directiu, però de llarg. De soci també, perquè el soci del Barça ja són patidors de mena. Jo crec que els catalans són patidors de mena, i el soci del Barça encara més. Però de directiu encara et sents, pateixes molt més, perquè a més tens aquella sensació com que ets responsable del que va malament, no? I de vegades penses, no, el que va bé és gràcies als jugadors i als tècnics i als empleats del club, però el que va malament dius, no, que si va malament la culpa és meva, no? I per tant afegeixes aquest segon temor en el patiment, no? Suposo que està preparat per patir el diumenge. Sí, la veritat és que jo podria dir que encara sóc dels socis antics. Jo crec que hi ha molts socis nous que s'han fet aquests últims anys que no crec que vagin a patir el diumenge. Jo crec que estan acostumats ja a les victòries de l'equip i que el nostre equip en els moments claus guanya els partits. I hi haurà molts socis que no aniran a patir, però hi haurà molts altres que sí que aniran a patir. Jo sóc dels patidors, però amb tota la confiança, tot l'optimisme i tota la il·lusió de que el nostre equip lluitarà fins a l'últim segon, i a més sapiguent que és el partit decisiu per guanyar la Lliga, jo crec que s'hi deixaran la pell, com ja ho han demostrat altres vegades, i que guanyarem el partit, no? Amb tot el respecte i tota la prudència pel rival, no? Pel Valladolid, que a més s'està jugant al baixar a segona divisió. Parlant una mica de futur, una de les coses que ha sigut d'alguna manera objecte de polèmica ha sigut si una junta que està a punt d'acabar i amb unes eleccions per davant té que fer fitxatges o no. Nosaltres tenim molt clar una cosa, que els fitxatges, és a dir, la proposta dels jugadors que han de venir per jugar aquí als nostres equips, tenen que ser propostes que les fagin els nostres tècnics, que el Xiqui i el Pep, que són els professionals, els que saben de futbol. Al final els socis o membres de la Junta som aficionats. I el club funciona professionalment, i segurament els serveis tècnics del Barça ja fa alguns mesos que estan pensant en l'equip per l'any que ve i en reforçar aquelles posicions que potser entre l'entrenador i el secretari tècnic creuen que s'han de reforçar. Per tant, jo en aquest sentit crec que el club ha de funcionar, que hi ha que tindre l'oportunitat de fitxar aquells jugadors en el moment que es dongui, un cop acabada la Lliga, en el moment que es dongui l'oportunitat de fitxar-los, perquè segur que aquell és el moment en què el jugador ens sortirà més bé de preu, encara que no ho sabrem mai, perquè mai podrem saber-ho, no? De fet, també tinguem en compte que hi ha un Mundial, i que un Mundial sempre pot encarir els preus dels jugadors, no? Per tant, la meva teoria és de que quan abans els puguin tancar, un cop acabada la Lliga, millor serà pel club. No sé si la seva resposta ha estat més com directiu que com candidat, però
Pot entendre que un candidat que no sigui directiu pensi una altra cosa? Jo diria el mateix, no? Jo crec que hem de pensar primer en el club i després en nosaltres mateixos. Jo ho he fet així sempre, perquè jo he tingut episodis en el club en el que segurament per la meva dignitat o per quedar jo bé pues, hauria sigut més fàcil dimitir o prendre alguna altra decisió de les que he pres, i no ho he fet pensant en el club, no? Jo crec que tots ho tindríem que fer, els candidats que som membres de la Junta Directiva, els candidats que no són membres de la Junta Directiva també tenen que pensar primer en el club. I sí que segurament en aquests moments, al començar a parlar de jugadors i de possibles jugadors que han de venir al club, primera, encara no va acabar la Lliga i no ajuda gens en l'equip, i segona, sí que pot això fer dificultar la contratació d'un jugador, o certament sí que pot fer que si hi ha competència per fitxar un jugador pues pugui sortir més car, no? Per tant, jo en aquest sentit deixaria que fos el club el que gestioni el tema dels fitxatges i de les incorporacions que tenen que vindre per l'any que ve, que ho facin al moment que sigui l'oportú i els candidats que ens dediquem a explicar el nostre model, el que volem pel club, com el veiem pels propers 6 anys, que jo crec que és el que li té que interessar en el soci, no? quin tipus de club tindrem, no? En termes generals estem immersos en una crisi important. No hi ha més que llegir els diaris, escoltar les notícies o veure coses que passen. Això com pot afectar el món del futbol? Segurament molt. Jo crec que ja està afectant. Jo crec que el món del futbol es basa en els diners també que aporten els patrocinadors, i ens podem trobar que a molts clubs petits doncs els hi costi trobar aquests patrocinadors que puguin cobrir el finançament de la temporada, no? El pressupost de la temporada, i sobretot també amb altres esports que no siguin futbol, com el bàsquet, l'handbol o l'hoquei patins, no? que certament aquest any ja han tingut dificultats per cobrir els seus pressupostos. Ja ho és, quan l'economia va bé ja costa, doncs ara que va tan malament doncs encara costa molt més, no? Hi ha clubs que no poden cobrir, que inclús segurament pues, hauran de deixar la seva activitat o baixar de categoria. Veurem com va l'evolució de l'economia perquè això es pugui resoldre, però certament la indústria del futbol, la globalització que ha tingut i que cada cop arriba més a arreu del món, doncs encara estem en aquesta línia, és a dir que sobretot els clubs grans, els que han sabut internacionalitzar-se i capturar valor d'aquesta internacionalització, encara no estan notant aquesta crisi i estan aconseguint increments d'ingressos, no? Per tant, hem de fer aquesta diferenciació entre els grans clubs, els que han sigut capaços d'internacionalitzar-se, i els altres clubs, els que són més petits, que aquí tenen moltes més dificultats per trobar patrocinadors. Però això pot ser, si no millora, jo crec que en els propers anys pot ser molt dificultós per molts clubs. Segurament la pregunta anava adreçada més amb el sentit de si les quantitats que s'han arribat a cotitzar determinats jugadors són sostenibles amb aquesta situació de crisi. Dependrà del club, però segurament no, segurament aquí s'haurà de tindre un, per continuar fent els clubs sostenibles, hi haurà que mirar a veure què es paguen en els jugadors com a sous, hi haurà que fer un fre. De fet, depèn molt del model, no? I el model, jo crec que aquí, per fer un model sostenible de tenir grans jugadors que puguis competir i tenir grans figures també que vinguin internacionals, és aquest model de que et surtin molts jugadors del planter, d'invertir amb el planter i els clubs que tinguin basat el seu model esportiu amb jugadors que venen del planter, jo crec que ho tenen una mica més sostenible que no pas aquells que han d'anar fitxant a jugadors, no? I de fet tots sabem les dificultats que tenen avui en dia els clubs anglesos, perquè no tenen, la majoria de clubs anglesos no tenen una base formada, sinó que es dediquen a fitxar jugadors, i últimament hem conegut els números comptables d'aquests clubs, i amb molts que tenen deutes molt elevades, que arriben als 800 milions d'euros o més inclús, que clar, això farà que tinguin que prendre alguna decisió en quant a limitar els sous que paguen als seus jugadors o inclús els diners que es paga per un traspàs, no? Això també pot dificultar
el que hi puguin haver traspassos de jugadors o que n'hi puguin haver gaires, perquè de fet comences a veure moviment en el mercat del futbol quan un club fa un fitxatge, doncs ja ve el dominó, no? Pues l'altre club pot fitxar i el tercer club pot fitxar i el quart pot fitxar, però és la cadena, i si no hi ha el primer que fa aquesta inversió, doncs és molt difícil que hi hagi aquests que es paguin aquests diners per aquests jugadors, no? Precisament hi ha una pregunta referida al model anglès, que sempre s'ha pensat que els clubs anglesos havien sigut una mica la guia que havien seguit els grans clubs de la resta d'Europa. Sembla ser, vostè ho acaba de mencionar, que aquest model, els clubs anglesos estan amb problemes molt clars. La pregunta és doble. Hi ha un altre model o s'espera que surti un altre model per seguir? I el que els hi ha passat als clubs anglesos els hi pot passar a la resta de clubs d'Europa que han seguit d'alguna manera el seu exemple? No ho sé, perquè això depèn exactament de cada club i de com estructura les seves fonts d'ingressos, no? Per exemple, dels clubs anglesos hi ha un club com l'Arsenal que té una quantitat d'ingressos que li venen de tot el que ha sigut el seu, la remodelació, de tot ha sigut el seu patrimoni immobiliari i tots els ingressos que li venen de la reconversió d'aquest patrimoni amb oficines i altres immobles que li renten molts diners. Però bàsicament sí que és cert que és un model, el model d'anar fitxant jugadors és un model que és bastant insostenible si vols estar a primera línia, si vols tenir els millors jugadors i vols competir per guanyar, no? El que et fa que siguis un club que sí, que puguis estar lluitant un any per guanyar, però després te'n passis 3 o 4 pues estan a mitja taula i després puguis estar un altre any, no? Jo crec que el model bo, el model que funciona, és el model que nosaltres hem implantat. És un model que es basa en el planter, que no és que sigui d'ara, no és d'aquests anys, sinó que la Masia, que ha sigut clau amb tot això, ja fa més de 30 anys que el Futbol Club Barcelona té aquesta Masia, que és la fàbrica de jugadors nostra, no? I que tants bons resultats ha donat sempre, no? I nosaltres creiem que aquest model que nosaltres tenim amb la inversió en el futbol base i amb aquests entrenadors que són de la casa, que tenen aquest esperit, aquest tipus de futbol que és un futbol que dona espectacle i que a més a més són entrenadors que confien en la gent del planter i que els fa jugar en el primer equip i de ben joves, doncs jo crec que aquest és el model que pot fer sostenible un club, no? Vostè ha parlat de millorar les condicions de l'estadi i la pregunta que li fan és si creu viable el projecte de Foster. És que no hi ha projecte de Foster encara, el que hi ha és una maqueta. De fet, el que s'ha fet és un concurs obert als arquitectes que es volguessin presentar, i el que va haver-hi és una maqueta que és la que va guanyar el concurs. Però el que s'ha de fer és, el que està clar és que s'ha de fer la remodelació de l'estadi, i aquesta remodelació té dos objectius clars: un, el fer un estadi molt més còmode, molt més accessible, i fer-lo també molt més competitiu enfront als altres clubs, als grans clubs europeus que tenen estadis que els donen grans ingressos, no? I aquests són els dos objectius, i la inversió que s'ha de fer és la del sentit comú que aconsegueixi aquests dos objectius. Per tant, jo diria que el que s'ha de és revisar el Foster, però s'haurà de veure en el moment en què tinguem la requalificació final dels terrenys de la zona del Ministadi i tinguem també la llicència d'obres per fer les obres de l'estadi. En aquell moment, doncs, serà quan començarem a fer l'avantprojecte i el projecte, perquè, bueno, si comencem abans començarem a gastar diners, molts diners, sense saber si seran operatius o no. O sigui que hem d'esperar primer a complir aquestes passes de la requalificació i la llicència d'obres. Respecte de la situació patrimonial del Barcelona, li pregunten com està actualment la situació patrimonial, sí, i com seria el seu objectiu d'una presidència, per quan deixi la presidència, que quedés aquesta situació patrimonial. Miri, que avui en dia el Futbol Club Barcelona té tota la zona de l'estadi, del Ministadi, en quant a béns immobles, no? Té la ciutat esportiva de Sant Joan Despí, té uns terrenys a Can Rigal i té uns terrenys a Viladecans, no? Vull dir, quins són els nostres objectius en base a tot això? Vull dir, els nostres objectius és que abans d'acabar el proper mandat, en el 2016,
té que estar feta la remodelació de l'estadi, té que estar adequada a tota la zona de les Corts, que al voltant de l'estadi, amb l'hotel, amb el nou Palau Blaugrana, amb la zona de galeries comercials i amb tota la reordenació dels carrers i la zona. La ciutat esportiva de Sant Joan Despí s'ha d'acabar la masia, que s'està ara començant un altre cop a construir-se la nova masia, una masia que té molta més capacitat, que és molt més fàcil per les necessitats que tenen les persones que estan a la masia, que pensem que estarà acabada cap a l'octubre o novembre d'aquest any. Tenim els terrenys de Can Rigal, que els terrenys de Can Rigal tenim que aconseguir donar-los i transformar-los en altre tipus de patrimoni per donar-li un valor que a més un valor que doni rentabilitat econòmica. Els terrenys de Can Rigal, que estan requalificats, però que tenen un problema, que és la subestació de Fexa, que s'ha de canviar, i bueno, fins que no es resolgui tot el tema de la subestació de Fexa, pues no són uns terrenys que no són operatius en aquests moments. I després tenim tot el que són els terrenys de Viladecans, que vam comprar nosaltres el novembre del 2007, vam comprar uns terrenys al costat d'uns altres que ja havia comprat la Junta de l'Agustí Montal fill, als anys 70. I són uns terrenys on volem fer dues coses. Volem fer la ciutat esportiva de les seccions no professionals, que és on tindrien que jugar i entrenar tots els nostres equips no professionals, que avui en dia tenen els camps jugats a diferents punts de la ciutat i a més cada any varia i entrenen a un lloc i juguen a un altre. Jo crec que hem de reordenar tot el que és tot això i poder-los fer la ciutat esportiva aquí a Viladecans, on puguin entrenar i puguin jugar els seus partits oficials, i a més fer el que nosaltres hem anomenat i que ja que ha de desenvolupar-ho, perquè encara no està desenvolupat, el que és la ciutat del soci, no? Que sigui un lloc d'oci pel soci, on hi hagin, pues, que sigui com un club, on hi hagin pistes de tenis, pues, altres, un pavelló poliesportiu, on hi hagin botigues, on hi hagin zones de restauració, on hi hagi també un hotel. És una zona que arriba al mar, o sigui que té platja, que sigui una zona de lleure pel soci del Barça i per les seves famílies, que no és una zona on anem a treure diners ni anem a tindre una rendibilitat econòmica, però sí que tenim demanda a nivell internacional de fer rèpliques d'aquesta ciutat del soci que volem fer a Viladecans. Podríem tindre la ciutat del soci a Miami, a Dubai o a Xangai, tindre una ciutat del soci del Barça on aquí sí que trauríem rendiments econòmics importants, no? Però primer hem de fer la nostra ciutat del soci aquí a Viladecans. Per tant, és un dels objectius que volem fer en aquests propers 6 anys. De fet, l'estructura patrimonial del Futbol Club Barcelona, si la comparem amb altres clubs, pues, bueno, pues, han sortit notícies, alguna revista que ha fet algun estudi, bueno, pues, el patrimoni del Barça és inferior al poder d'altres clubs, però bé, realment, si nosaltres comptabilitzéssim a preu d'avui el que és el nostre patrimoni immobiliari i el que són el valor intangible dels jugadors, pues, segurament seríem un dels clubs amb un valor patrimonial més alt del món, no? Nosaltres tenim, ja dic, juguem, l'altre dia vam jugar amb 8 jugadors titulars del planter i l'Iniesta estava lesionat, o sigui que podien haver sigut 9, no? I aquests jugadors estan comptabilitzats en l'actiu del Futbol Club Barcelona a 0 euros. Si ho comparem amb clubs anglesos, que són els que estan més valorats patrimonialment, clar, tenen posat el valor dels jugadors, el valor que els han comprat, no? I a més els immobles que té el Futbol Club Barcelona, que els immobles que té estan tots valorats a preu d'adquisició de fa anys, i el preu de mercat, tot i la crisi immobiliària d'avui en dia, doncs és molt, molt més superior al que està en els seus llibres. Parlant de diners, s'ha parlat que aquest any estava previst ingressar 405 milions d'euros i s'arribarà a 430 milions. Sí. No sé si les xifres són bones i, en tot cas, si són bones, a què es deu aquest augment? Sí, les xifres són molt bones. La veritat és que nosaltres el 2003 vam fer un pla de negoci on ja incrementàvem els ingressos del Barça, però la veritat és que la realitat ha superat totes les nostres previsions, no? Aquest any arribarem a aquests 415-420 milions i de fet ha sigut per la millora amb els ingressos que hem tingut a tots els àmbits del que són els ingressos del Barça, no? Els ingressos estan dividits més o menys al 33% cada àrea, que serien els ingressos de l'estadi,
els ingressos de lo que és la televisió, els mitjans audiovisuals i els ingressos de lo que són el patrocini i el merchandatge, no? I en aquest sentit, ja dic, el món del futbol, la indústria del futbol s'ha globalitzat i aquells clubs que hem sabut internacionalitzar-se i capturar valor d'aquesta internacionalització, pues, som els que ens hem posat al capdavant a nivell d'ingressos, no? I en aquest sentit, tant els ingressos per televisió, que són fruit de l'audiència que es pugui tenir, pues, han incrementat molt i encara tenen recorregut en el futur, i els ingressos de patrocini i merchandatge també han tingut un gran recorregut, l'estan tinguin en aquests moments i tenen un recorregut encara en el futur molt brillant, ja dic, pel pas d'aquest de patrocinador local a patrocinador global, no? On els imports dels que es parlen de patrocini són molt més elevats, no? Però bé, és una continuïtat del model que vam començar a aplicar el 2003 amb la internacionalització del club, amb el posicionar-lo com a més que un club al món, que ha donat aquests rendiments que ha superat les nostres pròpies previsions. Doncs, passant d'ingressos a despeses, li pregunten com es comptabilitzen les inversions o el que es gasta el club en comprar jugadors. Els traspassos dels jugadors és molt fàcil. Si un jugador, pues, el fitxes per 10 milions d'euros i el fitxes per 4 anys, pues, bueno, la comptabilització són aquests 10 milions d'euros que passen en l'actiu del club i la seva amortització és de 2 milions i mig anual, és a dir, es divideix pels anys que té de contracte. No hi ha més. Hi ha una pregunta molt concreta sobre l'estadi. Li diuen que a la darrera remodelació s'han posat uns seients que fan que dues persones de talla normal estiguin apretats l'una amb l'altra. I la pregunta si a aquesta remodelació que tenen pensat fer es seguirà també amb aquest criteri o es canviarà? La resposta és no, no seguirà amb aquest... A veure, no és que s'hagin fet els seients més petits, sinó que s'han apropat més als seients. Els seients són nous, però són del mateix tamany dels que hi havia abans, però estan més a prop un de l'altre. I a l'estar més a prop donen aquesta sensació de que són més petits perquè les persones que estan sentades es toquen més una a l'altra, no? És un dels objectius de la remodelació de l'estadi, poder tornar a recuperar l'espai entre seients perquè la gent estigui molt més còmoda. És un dels principals objectius, a part de la millor accessibilitat per part de tots els socis a totes les zones, no? Però bé, de fet, això ens vam veure obligats perquè quan nosaltres vam entrar al club, a la zona de tercera graderia, de lateral, hi havia, a la zona on hi havia 10.000, una capacitat de 10.000 abonats, era no numerat, aquella zona, aquella època encara era no numerat, i hi havia 20.000 persones abonades, on numerats només n'hi cabrien 10.000. No? En el moment donat que se'ns va obligar a nosaltres numerar aquella zona, ens van desaparèixer 10.000 abonaments i la nostra podíem fer dues coses només. O els 10.000 últims que es van abonar dir-los que es quedaven sense l'abonament, o mirar d'encabir-los en l'estadi, no? Pues, bueno, aprofitant que s'havien de canviar les cadires de l'estadi que estaven molt malmeses, doncs la manera de poder trobar entre tot l'estadi aquesta ocupació per tots aquests socis va ser, pues, apropant una mica més les cadires una a l'altra, que sí que certament és més incòmode que abans i que l'objectiu és tornar a recuperar aquest espai perquè estigui més còmode. Bé, hi ha moltes preguntes relacionades amb la candidatura, com es pot imaginar, i l'enfoquen des de diferents punts de vista. Intentaré agrupar amb dos o tres punts de vista diferents. El primer punt de vista refereix, n'hi ha diverses preguntes relacionades amb la continuïtat. Li pregunten si la seva proposta, que té un signe continuista, sobre lo fet els darrers 7 anys, si quines coses diferenciadores de lo que s'ha fet aquests 7 anys ofereix vostè a la seva proposta electoral. També li plantegen que li ha portat a acceptar liderar la candidatura oficialista o continuista després de que vostè ha estat criticat des de la pròpia junta directiva algunes vegades. I també en aquest mateix sentit li pregunten quantes persones de l'actual junta directiva aniran amb vostè a la seva candidatura. Perdó, eh? No. Si vol li repeteixo alguna. Si... La primera no me la va de repetir.
Sí, la primera és quines coses diferenciadores sobre el que s'ha fet aquests 7 anys ofereix vostè a la seva candidatura. Era la primera. Sí. Miri, respecte al que són les àrees econòmiques i esportives, molt poca cosa, és continuar el mateix. Intentem no tocar tot allò que funciona, és a dir, que val la pena mantenir el que va bé, no sigui que tocant algú ho espallem. Per tant, a l'àrea econòmica i a l'àrea esportiva intentarem mantenir-ho tot igual, no? Hem fet errors segurament en aquests 7 anys i jo crec que hem pogut aprendre dels errors que hem fet per intentar no tornar-los a cometre, no? He tingut l'experiència d'aquests 7 anys. De fet, jo crec que és molt difícil estar fent les coses i prenent decisions sense equivocar-te amb algunes. Si no ens equivoquem, no ens equivocarem amb les que ens hem equivocat en el passat, però potser ens equivocarem amb unes altres que ens apareixin de noves, no? Però bàsicament aquestes dues àrees fer-ho tot molt igual. A l'àrea social sí que ens hem de dedicar molt més. Jo com a president del Barça vull estar al front de l'àrea social i participar en tot el que sigui amb els socis, en trobades amb socis i sobretot amb les penyes. Les penyes del Barça són molt importants pel club i nosaltres creiem plenament en les penyes i crec que el president del Barça té que estar molt involucrat amb les penyes, anar als seus actes, anar a les seves trobades de penyes, no? Però bàsicament el club és un club molt presidencialista i el que es podem trobar fàcil és un canvi d'estil en la manera de ser, perquè les persones són diferents i jo sóc diferent que el Joan Laporta, i ell ho ha fet molt bé aquests últims 7 anys, ho ha fet amb el seu estil, amb el seu caràcter. Jo tinc el meu, que és diferent que el d'ell, i segurament ho faré en aquest sentit, amb un altre estil, no? Jo sóc dels que dic que els protagonistes són els jugadors, els tècnics i els triomfs, i que mai i que els protagonistes no han de ser la junta directiva ni els seus directius, no? I això és com he estat aquests últims 7 anys comportant-me i com penso fer-ho si sóc president del Barça, no? Això sí, defensant fins a l'últim segon tots els interessos del club, no? Perquè la meva obligació com a president serà defensar els interessos del club al màxim, no? En quant a l'acceptació de ser candidat, jo no ho veig així, de ser candidat oficialista, jo no ho veig així, perquè jo el dia 23 de desembre ja vaig expressar la meva intenció de presentar-me a les eleccions del Futbol Club Barcelona. En aquells moments va sortir també una altra candidatura de dins de la junta directiva, a la que el president Joan Laporta va recolzar i va recolzar, segons va dir, perquè hi havia més membres de la junta directiva que la recolzaven que no pas en la meva, i que a més per un tema d'amistat amb l'Alfons Goday, perquè des de petits que anaven a col·legi i que havien fet tota la seva trajectòria per arribar al Barça junts, el qual era normal, però és en el moment en què l'Alfons Goday no vol continuar, no es vol presentar a les eleccions, és quan el president Joan Laporta decideix recolzar en la candidatura que té en aquells moments, doncs, més aglutina més persones de l'actual junta directiva i que passa a ser la meva candidatura, no? I en aquest sentit, molt satisfet de que hagi canviat d'opinió i vulgui recolzar-me. Jo crec que és molt positiu. Jo sempre busco o intento buscar el recolzament de tots els socis del Barça, contra més millor, però segur que el recolzament de l'actual president del Barça és poder dels més importants, no? L'altra pregunta era... Quantes persones de l'actual directiva aniran amb vostè? Doncs molts, molts, molts. Alguns estan aquí. De veritat que sense tots ells no podria presentar-me. Jo crec que són persones que validen el model, que són les que han estat, que tenen l'experiència del model d'aquests últims anys i dels èxits d'aquests dos últims i de tots aquests anys. Que bé, que tenim, aquí tenim el Jordi Torrent, el Rafael Juste, el Josep Anton Colomer, el Jacint Borràs, no hi són l'Albert Perrin, la Magda Oranic, el Jan Boix, no em vull deixar ningú, el Patrick Ausset, el Josep Ignasi Macià, el Xavier Bagués, que sí que estan aquí. Bé, jo crec que la majoria de companys de junta directiva, que són, jo crec que amb tots aquests companys, més els nous que s'incorporen, perquè també fa falta gent nova que també vingui amb il·lusions renovades i que potser ens donin també idees noves, com són, també en tenim algun aquí, com són el Carles Allats, el Ramon Esteve, l'Àlex Sardà, l'Àngel Charte,
bé, doncs amb gent nova que se'ns pugui anar incorporant o que presentarem el dia que presentem la candidatura. Presentarem a tot equip de persones que són tots molt barcelonistes, persones amb molta passió, molta devoció, però també molt de seny, no? que el club el que necessita també és que la seva junta directiva tingui molt de seny i que siguem capaços d'aconseguir generar una pau institucional que afavoreixi la bona governabilitat del club. Jo crec que són les persones adequades per poder aconseguir això, no? Amb la pau institucional doncs tot funciona molt millor, eh? Els equips funcionen millor i el club funciona molt millor. Jo crec que són les persones idònies per tirar endavant el club. Totes són professionals dels seus àmbits que han sigut amb èxit tots ells i jo crec que tots junts ho podem fer molt bé. Una altra persona que ha estat al projecte dels darrers anys ha estat Marc Ingla, que també ha manifestat la seva intenció de presentar-se i que estarà en aquesta tribuna el proper dia 27, justament. Hi ha dues preguntes, hi ha moltes preguntes però en dos sentits. La primera és en què es diferencia el seu programa del que pugui presentar en Marc Ingla i si això no acabarà amb una fusió de les dues candidatures. No acabarà en fusió de les dues candidatures, crec, en aquesta vida, però no acabarà. Nosaltres arribarem el 13 de juny a la votació i creiem que és bo que hi hagin diferents propostes i que el soci pugui votar, i a més el Marc Ingla va prendre una decisió en el seu dia que va ser abandonar la junta directiva, i per tant jo crec que és bo que ell faci el seu projecte i presenti el seu model al soci el 13 de juny, no? que arribi fins al final ell, no? Què ens diferencia? A veure, jo el que he pogut sentir del que ha explicat en la seva presentació, jo crec que ell també es fa avalador del mateix model que jo he pogut explicar avui aquí. I jo diria que celebro que el model que presenten altres candidats s'assembli molt al nostre, perquè hi crec molt en el model que estem desenvolupant i el que volem desenvolupar en el Futbol Club Barcelona, no? Per tant, celebro que el Marc Ingla participi d'aquest model o vulgui un model molt similar, no? El cert és que aquest model és el que hem estat aplicant nosaltres i els que hi hem cregut sempre, inclús en els moments difícils hem cregut en aquest model, no? I hi ha altres persones que no hi han cregut i que van prendre la decisió de dimitir i que en moments donats pues, potser no van tenir prou clar el tema d'UNICEF a la samarreta i pensaven més en un patrocinador tipus Bet & Win pel club, que ens reportava ingressos, i és veritat que uns 20 o 22 milions d'euros que ens hagués reportat la contratació de Bet & Win per portar-lo a la samarreta, no? Però, o amb altres models d'esportius, amb altre tipus d'entrenadors que jo crec que canviaven molt el model que nosaltres teníem, amb gent de la casa, amb gent que coneixés el club, amb gent que tingués la filosofia de joc ofensiu, amb la filosofia de joc espectacle que dona el Futbol Club Barcelona. Bé, jo crec que el Marc era més d'aquest altre model que no pas del model que hem desenvolupat aquests dos últims anys, però celebro que vulgui que participi ara i que cregui que el model bo és amb el que nosaltres hem cregut i hem defensat, no? Hi ha preguntes també referides a una altra candidatura, que és la d'en Sandro Rossell, que estarà amb nosaltres el dia 31. Li pregunten, en primer lloc, lògicament, què es diferencia el seu projecte del que presenta en Sandro Rossell. La segona pregunta que li adrecen és que si sent que l'haver dit ahir que la seva candidatura és la favorita li està traslladant la pressió a vostè enfront de les eleccions. I la tercera és més, no sé, una mica diferent, però li planteja si creu que en Sandro Rossell seria millor secretari tècnic que president. No ho sé, segurament sí, perquè ella en aquest sentit ha treballat sempre en el món del futbol i sempre hi ha estat molt posat i li agrada, no? I jo crec que segurament sí que li agradaria fer de les funcions de secretari tècnic, no? Més que tenir el càrrec. Però bé, què ens diferencia? Bueno, jo pensava que quan expliqués el seu programa l'altre dia, quan va fer la presentació, pues, diria moltes coses noves. Precisament ell també va marxar en el seu moment
perquè tenia diferències amb el model que nosaltres estàvem portant a terme. I la veritat és que també vaig quedar sorprès perquè el 99% del seu programa electoral coincideix amb el que s'ha estat fent aquests últims anys en el Futbol Club Barcelona, coincideix amb moltes coses, també participa del que nosaltres creiem que ha de ser el model tant esportiu com econòmic com social del Futbol Club Barcelona, no? En aquest sentit, al final el que ens diferencia és els que hi hem cregut en aquest model des del primer dia, els que hem defensat aquest model, els que volem continuar fent-lo, els que l'hem viscut, els que hem aguantat les derrotes i les victòries amb aquest model, no? I que al final segur que el balanç, si ens hi fixem, és molt, molt millor els èxits que no pas en els fracassos, no? També celebro que que vingui en el mateix model que tenim nosaltres, que això ens dona la raó aquests últims 7 anys, no? I ens dona la raó d'haver-nos quedat a la junta directiva i d'haver aguantat els 7 anys a la pressió, no? Perquè hem tingut molta de pressió. Això s'ha de ser directiu, president del Barça moltíssim, però directiu també has de saber aguantar molt la pressió, perquè hi ha molta gent que hi vol intervindre i que et posa aquesta pressió de l'entorn del club, els mitjans de comunicació, vull dir, lògic i normal, i has de saber aguantar-ho, has de tenir molt clar el que vols fer, has de saber per on vols anar i has de saber aguantar la pressió. I en aquest sistema, sí, jo estic segur que si ens traspassa el paper de favorits és per posar pressió i per alleugerar-se ahir d'aquesta pressió, però de fet aquí jo crec que no hi ha favorits, que hem de presentar les propostes al soci, que el soci encara no s'ha posat a preocupar-se per aquestes eleccions. Jo crec que s'hi posarà a partir del dilluns o dimarts que ve, un cop hagi acabat la lliga de futbol i veurem. Jo per la meva part no em sento gens favorit, ni molt menys, i lluitarem, això sí, explicant-li al soci quin és el nostre programa electoral, què és el que volem, quin és el model de club que creiem i que som capaços de tornar, o sigui, de continuar seguint guanyant, perquè creiem que sabem fer-ho, i intentarem convèncer el soci d'aquesta manera. Ha arribat una altra pregunta referida a la remodelació de l'estadi, encara que és una mica més àmplia, i pregunten si pot assumir algun compromís concret d'espai, de data, en termes d'accessibilitat per a les persones amb discapacitat, no solament a l'estadi, sinó al club en general. Sí, la situació definitiva no la podrem resoldre fins que se faci la remodelació de l'estadi. Però sí que és cert que les persones amb discapacitat tenen difícil accessibilitat, perquè a més difícil visió del que és el terreny de joc per veure els partits, no? Sé que les persones que vénen en cadira de rodes han de pujar una rampa per situar-se a un lloc on puguin veure el partit, una rampa que costa de pujar, vull dir que ells per si sols segurament tirarien enrere en lloc de tirar endavant, no? I després, un cop estan sentats veient el partit, no veuen mai ni les jugades bones ni els gols, perquè la gent que tira endavant, el soci que està sentat als seus seients, doncs clar, quan hi ha una jugada que és de perill o quan hi ha un gol, s'aixequen abans de la jugada, i a l'aixecar-se, pues, totes aquestes persones que no es poden aixecar no acaben de veure la jugada, no? Per tant, se'ls ha d'intentar millorar el més ràpid possible. Reubicar-los en alguna altra zona de l'estadi és molt complicat, perquè no n'hi ha, no es pot fer res. Ara s'haurà d'estudiar a veure què es pot fer de pas, o posar segurament coses que no són solucions, però que sí que milloraran una mica, que és posar les televisions perquè puguin veure la jugada final, almenys amb alguna televisió, i això sí, estudiar a veure si hi ha alguna possible recol·locació, encara que sigui parcial, d'una part, perquè puguin tindre algun lloc millor per veure els partits. No, l'ideal seria que estiguessin a davant de tot, perquè estan a davant de tot no se'ls aixecarà ningú, però és complicat, perquè clar, l'estadi està pràcticament tot abonat, i hauríem aquí de moure socis abonats que tenen el seu seient i ens trobem ja amb un altre problema gros, no? Bé, doncs estem ja acabant. Dos darreres preguntes. La primera, el senyor Joan Laporta va dir en aquesta mateixa tribuna que el recolzava com candidat i futur president del Barcelona. La pregunta és si vostè creu que ell és un bon candidat o seria un bon candidat a la presidència de la Generalitat, i si el votaria.
Miri, jo com a membre de la Junta Directiva del Futbol Club Barcelona i com a candidat o precandidat a la presidència, jo no em vull manifestar políticament, no? Jo tinc la meva consciència política i sé el que penso, i quan hi ha eleccions pues vaig a votar com a ciutadà, i perquè és la meva obligació, però si em permet, jo m'ho guardaré per mi tot això. Molt bé, doncs la darrera pregunta que tenim, o que li fan, és que vostè demana el vot del soci per ser president del Barcelona, i li demanen que digui per què el soci té que confiar en vostè per dirigir el club els propers 4 anys, i què li fa diferent dels altres que també ho demanaran. Jo crec que moltes coses, però principalment perquè tenim l'experiència, tinc l'experiència, sé com fer-ho, ho he demostrat, ho hem demostrat amb els meus companys de junta directiva d'aquests últims 7 anys i també d'aquests últims 2 anys, sobretot. Tenim molt clar el model, hem sabut aguantar, i he sabut aguantar en els moments de molta pressió, he sabut aguantar tota aquesta pressió, en bé del club i del soci, i després les maneres de fer de cadascú, no? Vull dir, jo sóc una persona que ja dic que vull fer de president del Barça des de la discreció necessària que es pugui tenir, sapiguem que la presidència del Barça pues, té poc de discreta, però que deixar que els protagonistes siguin els jugadors i els tècnics i els triomfs de l'equip, no? Vull dir que bàsicament aquestes tres coses són les diferències més importants amb els altres candidats. Vull dir que el saber fer-ho, tinc de l'experiència, l'haver sabut aguantar sobretot la pressió, perquè això és molt difícil i molt complicat, i tens molta pressió, i aquí, escolta, podries dimitir pràcticament 2 o 3 cops al mes, no? Doncs si creus en el que estàs fent, si creus en el model, si creus en el club, si t'estimes el club, has de saber aguantar la pressió, has de tirar endavant, i quan creus que les coses estan ben fetes i tens un bon equip i ho tires endavant i a tota il·lusió, doncs les coses surten, no? I hem demostrat que ens han sortit, i que hem sigut capaços de fer 2 vegades equips guanyadors, i que ho podem tornar a fer les vegades que facin falta. Molt bé, doncs el doctor Ignacio Orce, president d'Assistència Sanitària, tancarà l'acte, sisplau. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies al senyor Jaume Ferrer, que inicia aquest cicle dels precandidats a les eleccions del Barça. El senyor Jaume Ferrer, des d'una utilització intel·ligent d'una experiència viscuda, de vegades dura i difícil, i amb un to serè i convincent, ens ha parlat del seu programa, ens ha parlat de la idea de persistir amb la idea del Barça més que un club al món, aprofitant tots els propòsits que ja s'han pogut dur a terme en aquests anys i els nous reptes que hi ha. Moltíssimes gràcies a ell, desitjar-li tota la sort del món, i moltíssimes gràcies a tots vostès per haver-nos acompanyat. Bon dia.